Com cada dia 1 de maig, la Llosa de Ranes ha celebrat la pujada a l'ermita de Santana, un acte nascut a finals dels anys 70 que comença en festes i en acabant canviar a l'1 de maig, buscant més afluència de públic. Avui en dia és un esdeveniment multitudinari en el que participa quasi tot el poble i al que acudeixen centenars de visitants que no es volen perdre la vistositat de les cavalleries, la devoció dels veïns, les danses dalt de l'ermita i la missa en este recinte religiós gòtic vinculat als Borja. Va sorgir a finals dels anys 70, també com una manera de reivindicar el propi monument, perquè estava en un estat de necessitat de restauració i en perill també de desaparició. I bueno, va haver un grup de gent, entre ells el tio Batiste, Paco Just, que organitzaren una romeria en un grup molt reduït de persones. El que passa que en aquell primer moment ho van fer coincidir en les festes del poble i, clar, no va arrencar. Es van donar compte d'això i ho traslladaren ja en els anys 80 a esta data, el dia 1 de maig, i a partir d'ahir sí que poquet a poquet la romeria ha anat creixent i ha anat a més i bueno, s'ha convertit en la gran festa que és avui. L'acte comença a la plaça del poble, on es congrega la majoria del municipi, encara que no tinguen pensat pujar fins l'ermita. A peu de carrer, menuts i majors poden admirar les cavalleries i la imatge de la Santa, moment en què comença el camí cap amunt fins l'ermita. L'acte principal és la concentració que es produeix en la plaça Major. Allí tota la gent estem esperant que vinga el carruatge de la galera en la Santa i a partir d'ahir la gent es comença a concentrar-se en amics, en família, etc. Arrepleguem les canyes, arrepleguem la cinta de l'any. L'any que n'hi ha comissió de festes també tinguem mocadors d'eixe any que els festers s'encarreguen de vendre per arreplegar. Enguany com no en teníem no hem tingut mocadors i a partir d'ahir una vegada ja han passat tots els cavalls i carruatges per a que els animals vagin per davant i evitar qualsevol tipus d'incident d'estar massa a prop. A partir d'ahir és la galera en la Santa i tota la gent que vol anar a peu darrere. No obstant això, sempre quadrilles de xavals, anells i tantes, perquè no tenen espera i tal, i arribem hasta ací, se fa algunes parades perquè no siga massa pesat, que els animals descansen i arribem a l'ermita. En arribar a l'ermita, el grup de danses Ras i Pla fa una demostració del seu bon fer ballant les danses tradicionals i li dona aquest toc, aquest colorit especial en les seues vestimentes, en la tradició, en els seus bons balls, que fa que esta romeria tingui aquest punt especial en la participació de la dansa. Prop d'un centenar de carruatges, carros i cavalls participen en esta pujada a l'ermita que, encara que la majoria fa caminant, alguns prefereixen fer en bicicleta o corrents, aprofitant per a practicar esport. El cas és aprofitar la pujada per a disfrutar de les meravelloses vistes que ens ofereix el dia si no està núvol, arribant a veure localitats de les comarques de la Costera, la Vall d'Albaida, la Ribera i la Canal de Navarrés, des d'on arriben molts visitants. Avui, per exemple, tinguem convidats que venen de la Canal de Navarrés, com pot ser la seva alcaldessa i va acompanyada de 2 regidors. També anem a tindre de la població de Somacàrcer, anem a tindre part dels membres de l'Ajuntament que van a vindre també i els hem convidat, però ens consta que de Xàtiva, de Castelló, de Barxeta, d'Alcúdia, de Canals, ve moltíssima gent i la veritat és que ens sentim molt orgullosos d'avui obrir les portes del poble de la Llosa de Ranes para que venga toda esta gente y formen parte de esta gran festa. No habíamos venido nunca y la verdad es que aceptamos la invitación y ha sido todo un placer, una experiencia muy bonita y nada, que nos ha gustado muchísimo, aunque hayamos tenido que andar mucho sobre cuesta, pero la verdad es que el cansancio prácticamente no lo notas, está muy bien organizado y lo hemos disfrutado mucho. El grup El Rescat, el de danses, la hípica del Saladrar i els Quintos són part imprescindible d'esta celebració, que porta celebrant-se 32 anys. Un any més han vingut a la romeria de Santana. Que Déu ens doni molta salut per vindre moltes anys més. I han faltat ja moltes persones. El tio Batiste, pobret, ell que ho organitzava tot, ara ho tenen que organitzar els fills, i ha faltat. Ell tenia una voluntat molt bona i molt bonica.
i ell muntava així a Santana, quan van fer la reforma, les rajoles de l'Aca. I això és una cosa molt bonica, una tradició preciosa. Això és mel, ve tota la gent de tota la comarca a passar un dia molt feliç. Nosaltres ens enjuntem, fem soparets, dinarets, reunions, i avui tocava vindre a la romeria, perquè enguany siguem quintors i a les festes eixim a la carrossa i tinguem 50 anys. Amb la missa i la benedicció finalitza un matí que continua a migdia amb un dinar entre amics, allargant així una jornada dedicada a la devoció, a l'esport i a la germanor.